Comencem. Bona tarda, president, membres del tribunal. Em dic Yves Gerbó Bernet, soc llicenciat en Filologia Catalana, soc professor des de fa uns quants anys, he treballat durant molt de temps de periodista i soc escriptor d'afició. Bé, primer de tot m'agradaria explicar per què m'agrada ser professor. I la clau és que crec que soc un activista social, crec que els professors som uns activistes socials i, per tant, som els encarregats de canviar la societat i, igual que es creia que els poetes eren els que havien de transmetre el missatge a la societat perquè aquesta trobés el seu camí, nosaltres tenim la mateixa funció, no? Ajudar els alumnes a trobar aquest camí dins de la societat, ajudar-los tant com sigui possible. Teniu la programació a les vostres mans, ja us l'heu llegit, i hi ha una cita. Aquesta cita de la portada, per què? Per què hi és? Doncs bé, només s'aprèn amb les emocions, i crec moltíssim, no és una cita meva, és una cita dels grecs, i el que ve a dir és que els professors, a l'aula i a l'institut i a l'escola, s'han de crear uns vincles amb els alumnes, sí? Escoltar és la clau perquè t'escoltin i emocionar-se és essencial perquè per obrir els sentits d'aquella gent que tens davant, sí? Si nosaltres ens emocionem, l'altra gent s'emociona, s'obren tots aquests sentits i l'aprenentatge és facilíssim, ve sol, d'acord? Aprenem quan ens divertim i quan ens avorrim tanquem totes aquestes portes a l'aprenentatge. Per tant, crear vincles, emocionar, tot això és importantíssim a l'aula. Quines característiques té la meva programació que us he presentat? Doncs bé, és primer de l'ESO, és el primer curs, del primer cicle, és just quan comença una etapa molt diferent, amb canvis, perquè canvien de l'edifici, canvien de companys, els hi canvia el cos, les hormones surten totes. I aleshores, tots aquests canvis per mi són oportunitats i nosaltres les hem d'aprofitar i per això he volgut presentar aquesta programació de primer de l'ESO, tot i que en tenia d'altres, no? Molt bé, els canvis són oportunitats. I la programació, què és? La programació ha de ser una guia flexible, ha de servir per ajudar els alumnes, però també per ajudar els professors. Si un professor es posa malalt, el següent professor que es troba aquella programació ho té tot molt més fàcil. També m'ha d'ajudar a mi per poder anar adaptant cada curs allò que faig, sí? No ha de ser la guia el què? No ha de privar de les coses, no? I, per tant, una aula ha de ser un lloc dinàmic, i ha de ser flexible. Hem d'anar adaptant els continguts, hem d'anar adaptant les actuacions i fins i tot els objectius, perquè al cap i a la fi nosaltres tenim un alumnat que pot ser diferent de nivell a l'A que en el C o que en el D, on sigui, aleshores ens hem d'adaptar a aquest alumnat. Molt bé, hi ha unes obvietats que cal que es diguin, no? Tal com hem dit, ha de ser flexible. Per tant, la programació no pot ser inamovible, sí? El departament d'àmbit, és a dir, el de llengües, de català i castellà, i si s'escau, perquè a vegades depèn de l'institut, entra o no entra el de llengua estrangera, ha de poder contrarrestar les seves programacions, sí? I complementar-les. I, per tant, ha de crear una programació diferent, no cada any, però sí que tot sovint s'ha d'anar moldejant, Què més? Jo puc tenir la meva programació que vaig amb ella, me'n vaig a un institut i, naturalment, el primer que faré serà dir jo tinc una, però anem a veure les que teniu vosaltres, anem a parlar una miqueta del que tenim. Aquestes són obvietats que m'agrada dir sempre. Després, quins són els objectius generals d'aquest curs de primer de l'ESO? Doncs està clar que el nou sistema educatiu de la Generalitat el que busca és millorar els resultats i reduir el fracàs escolar, la programació també, sí? Primer de l'ESO, primer nivell, per aconseguir això al cap de 4 anys. L'objectiu final què és? Que pugui resoldre aquest alumne que surt de quart de l'ESO tots els problemes que es troba al carrer, amb quines eines? Amb les eines que li hem donat a l'aula. Això són les competències, que sigui competent. No es tracta d'embotir continguts,
sinó d'ajudar-lo, a donar-li eines, sí, per poder-se, sobretot, comunicar, en el nostre cas. Per poder desenvolupar la competència lingüística i comunicativa, que és la nostra, sí, he intentat incloure les 12 competències que hi ha en l'àmbit lingüístic, però sobretot la primera, la segona i la cinquena, és a dir, obtenir informació, reconèixer els gèneres de text i escriure textos. De quina tipologia? De moltes tipologies, de tipologia diversa. Quins continguts es treballen? Doncs a partir de les 5 dimensions que tenim, sí, es treballen també les 3 actituds i s'ha de treballar des de l'exemple mirall. El que fem nosaltres, més que el que parlem, el que fem nosaltres és allò que ells podran emmirallar-se i copiar-ho. També treballem les competències transversals, la digital i la social, naturalment. Quina metodologia segueix aquesta programació? Doncs molt bé, primerament he volgut allunyar-me d'aquell sistema tradicional amb dues coses. Abans es treballava poc les habilitats lingüístiques, i ara és el que promoc jo, habilitat lingüística, comunicativa. I abans els textos que es treballaven estaven lluny dels textos. Eren parts de textos, paraules, frases, sí? La llengua fora d'un context. I ara no, a mi m'agrada que s'empapin, que s'amarin completament dels textos amb exemples reals, amb exemples propis, de companys seus, sí? Durant cada unitat es treballa una tipologia textual i es treballa a partir d'uns mètodes que estan explicats, que són el primer de tot, la lectura i la comprensió. És clau, en la meva programació, la lectura, perquè permet aprendre altres coses i permet conèixer el món, sí? Per tant, nosaltres farem un gran ús de la nostra força de professor perquè ells adquireixin uns coneixements de lectura suficients perquè puguin conèixer el món i aprendre altres coses. Després, exposicions, aprendre entre iguals, sí? En lloc d'un professor que explica la teoria, he convertit la situació en què un alumne explica als seus companys la teoria. Naturalment és una teoria que és senzilla, sí? Que passa per mi, es corregeix, es torna a passar a l'alumne i al final acaba exposant a classe. Són els companys que l'avaluen, són els companys que fan preguntes i entre ells es crea aquest clima de mateix nivell, es respecta moltíssim, també es respecta el professor, però és un altre nivell diferent que el de professor, es diu aprenentatge entre iguals. Molt bé, què més? Els dictats, tornem una miqueta enrere, aquí sí, per què? Perquè s'està veient que els dictats s'han de recuperar, perquè s'està perdent molt la correcta escriptura i per tant els dictats no fan mal, i més si els treballem de forma cooperativa. He proposat diversos dictats de programació, però el dictat estàndard serveix en què jo recito el dictat, després recita a poc i es van escrivint, s'intercanvien els dictats, corregeixen el del company, senyalen on són els errors mentre jo explico paraula per paraula a la pantalla digital aquelles paraules que surten en el dictat i després es retorna al seu autor. I què fem amb aquest text? Doncs com que encara queda una part de la classe sempre que es fan els dictats, es treballa aquest text de forma de comprensió. És a dir, poso unes preguntes a la pissarra que ens permetin entendre aquell text. Continuar el text, escriure d'una altra manera el text que tenim, d'una altra tipologia, per exemple, o buscar dins del text algunes característiques. Després tenim anàlisi i creació, importantíssim, no? Ja es treballa una tipologia, per tant, hi ha una sessió que ells han de buscar informació sobre aquesta tipologia, jo els hi corregeixo, sí? Després ells han de buscar exemples, però tot sobre una tipologia en concret, que és la que segueix de fil conductor tota la unitat. Què més? Aprendre, doncs disposen d'uns documents al Classroom, sí, per poder tenir més coneixements, fer esquemes, resumir, de tot. A mi m'agrada explicar en l'apartat de metodologia que en totes les classes en les quals començo, a la pissarra, escric, sí, el tempo que seguirem. Dividirem la classe en 3 parts. La primera llegirem, la segona
i ells ja ho tenen clar des del principi. Què més? Gestió de l'espai i agrupaments, grups heterogenis, sí? Treball per parelles, treball individual, grup aula, sí? Participació, paritat, homes i dones. Hem d'intentar que sigui el màxim variat possible. Tenim ara aquesta situació estranya del Covid. Tot allò que ens permeti el protocol, ho farem. I si durant un temps no podem fer treballs en grup, doncs no els farem, però quan estigui, doncs ja començarem a fer-ho. Què més? Recursos. Els recursos seran variats, naturalment. Utilitzarem llibres de lectura, internet, els mòbils, en l'àmbit digital veurem els Kahoots, el Classroom, processadors de text, el blog, tot, tant els recursos com l'àmbit digital seran variats, igual que ho són la gestió de l'espai i els agrupaments. Després, l'avaluació. Com diu Neus Sant Martí, cal anar avaluant periòdicament per anar revisant els aprenentatges d'aquí, d'ells i meus. Per tant, el que farem és anar fent moltes activitats i en totes les activitats tindran una avaluació. I aquesta avaluació ens permet que jo pugui variar la meva metodologia i adaptar-me a ells perquè n'aprenguin més i ells també vegin en quin camí estan, si el camí que els porta cap a aprendre o el camí que els està portant cap a no aprendre. Què més? Per tant, hi ha una avaluació inicial, hi ha una avaluació formativa formadora, hi ha una avaluació sumativa i en conjunt tenen un fotimer de notes, moltes notes, i aquestes notes donen una idea de progrés, que és el que ens ha de servir per veure l'alumne si ha après des del principi fins al final. Atenció a la diversitat, doncs bé, es té en compte la perspectiva de gènere, no només de paraula, sinó la pràctica, i es treballa una visió crítica a la societat. Hi ha una nova llei que pretén incloure tothom a dins de l'aula, per fi, tots som iguals i tots som diferents, i aleshores nosaltres és el que hem de treballar. Bé, exercicis d'ampliació, tant per dalt com per baix, amb llengües TIL, és a dir, amb tractament integrat de les llengües, tant el català com el castellà, i tenim la sort de tenir un alumnat ric, completament ric, en llengües, anem a aprofitar-ho, no? Si tenim algú que parla masic, anem a canviar aquest exercici que tenim, incloure algunes coses en masic, ell se sentirà molt millor, els companys se sentiran molt millor, i aconseguirem cohesionar el grup i aprendre tots més, i aprofitar aquesta riquesa, no? I finalment presento 6 unitats didàctiques, 3 per trimestre, 11-12 hores cada una, i les he titulat, ja veureu ara quan presenti una, segons la tipologia o gènere textual, la narració, la descripció, la conversa, l'anunci, la notícia i finalment el joc del text instructiu. Doncs fins aquí la presentació de la programació.